Per fi es va poder trencar la ratxa negativa de la Unió Esportiva Figueres en els desplaçaments fora de casa, després de vèncer sense massa problemes, en un partit excel·lent, la muntanyesa per 0-3. Els figuerencs van treure la millor cara i es van imposar, com feia temps que no es veia, davant d'un rival que necessitava urgentment els 3 punts per sortir del pou de la classificació. Tot i que el partit va ser del Figueres, el conjunt local va iniciar la primera part amb l'objectiu de dominar el maig. Miralles ho provava amb un xut amb la cama esquerra que anava al primer pal, mentre que Serra, poc després, xutava directament a porteria, que aniria fora. Aviat els figuerencs veurien com la rutina a domicili canviava amb un gol de Guillem Cornellà de falta, des dels 25 metres, i que obria la porta a l'esperança. A partir d'aquí, els locals van anar completament a remolc del Figueres amb una bona defensa que mantenia a ratlla el rival, que poca cosa va poder fer. 2 minuts abans del descans, els d'Arnau Sala i Ponsí feien el segon, gràcies al cop de cap d'Argi, molt atent, que va recollir el rebuig de Cocera en el llançament d'un córner. I amb el 0-2 a la butxaca i amb 15 minuts per respirar, la Unió Esportiva Figueres sortia al terreny de joc davant d'un conjunt local sense idees en atac i bloquejat per la bona defensa figuerenca. I en aquest ambient arribava el tercer gol, que va executar Teixi, deixant el partit més que sentenciat fins al final, en una jornada marcada per un dia clar que deixava el Figueres en la 5a posició de la taula classificatòria.